Estem tots aquí reunits per celebrar la nit de Sant Joan, la revetlla de Sant Joan, que és molt important, és una de les nits més importants de Barcelona. Llavors els veïns del casc antic ens fan aquesta festa, aquesta revetlla, que la fan cada any, i només ens diuen que hem de portar menjar, ni reservem la taula, només hem d'anar cap allà, i hem aquí reunit els nostres estudiants per anar a celebrar aquesta festa, i cada any ens ho passem superbé, amb els petardos, els focs artificials, mengem coca, i la veritat és que és un dia molt, molt maco i molt bonic.